Bones, ens veiem en aquest següent vídeo, en un vídeo en el que espero ensenyar-vos totes aquelles eines que jo utilitzo en el dia a dia a l'hora de realitzar una fotografia, tant d'aquesta exposició com altres fotografies que podreu veure a les xarxes socials, webs, etc. Llavors, espero que estigueu atents i comencem. Bones, el primer accessori i el primer element indispensable a l'hora de fotografiar és la meva càmera. En aquest cas és una Canon R5, una mirrorless. En aquest cas, com podeu veure, per fotografia fora l'aigua porto aquest accessori aquí. No deixa de ser una empunyadura, d'acord? Que es pot posar i treure, d'acord? Permet posar dues bateries en comptes d'una, amb la qual les sessions fotogràfiques són molt més llargues per cada bateria, no perdo el temps canviant bateries. Em permet tenir més ergonomia a l'hora de fotografiar, ja que si realitzo fotografies en vertical doncs podria disparar des d'aquí, o en horitzontal doncs des d'aquí també. A més, hi ha un seguit de botons extra doncs, que em permeten tenir més accessibilitat al moment de girar aquesta càmera. La següent eina seria, en aquest cas, després del que seria la càmera, un essencial serien els objectius, les lents. D'acord? Jo concretament utilitzo 3 lents principalment, tot i que sí que és veritat que de vegades gràcies a Canon amb la seva col·laboració o a altres companys fotògrafs doncs utilitzo un quart o cinquè objectiu que m'ajuda en el tipus de fotografia molt concreta que vull fer, no? El primer de tot seria aquest objectiu, un 100 mm macro. És un objectiu que em permet fotografiar des de molt a prop, a objectes molt petits, objectes que són molt petits i que a la fotografia el vols representar una marea grossa. I després, un altre objectiu que tinc és un gran angular, d'acord? Un 15-35, un zoom, d'acord? Que pot variar com el tipus de fotografia, si el vull més ampliat o menys, principalment per fer més aviat paisatges, individus, animals o elements que vull situar dintre un hàbitat o dintre d'un paisatge o dintre d'una escena en concret. I després el que ja heu vist, que és aquest d'aquí, que és el teleobjectiu, un teleobjectiu doncs, que, com podeu entendre, doncs, també és un zoom, és un 100-500 i que em permet doncs, fer fotografies d'animals que estan lluny, de detalls d'animals que estan relativament lluny, d'animals que no es deixen apropar, de situacions en les que doncs, el fet d'apropar-me faria canviar el comportament o perdre l'oportunitat de fotografiar aquell animal. I bé, m'ajuda molt en el que seria l'apropament als individus, no? Després utilitzaria un parell més, que són els 600 de Canon, un objectiu que és fixe, un objectiu que té molt bona qualitat, molt bona llum i que normalment doncs, no tinc jo, ja que econòmicament és més car i que acostumo doncs, a llogar, m'acostumen a deixar com a col·laboració o que algun company doncs, me'l permet utilitzar. Un altre accessori que és indispensable i en el dia a dia jo porto a la meva motxilla és aquest d'aquí. És un trípode, com podeu veure. Un trípode en aquest cas és petit. És veritat que a vegades utilitzo aquest altre, que és molt més gros, d'acord? I que jo en aquest cas la marca que utilitzo és el Benro. Estic molt content amb ells, utilitzo aquest tant el petit com el gros.
no només content amb el material, sinó sobretot doncs, amb el servei, no? Que sempre que he tingut algun problema, algun dubte o qualsevol cosa en respost ràpid i molt bé. Doncs, bueno, què és això? No deixa de ser un trípode de 3 potes en el que jo puc allargar, doncs aquí la llargada del trípode segons el que necessiti, que en aquest cas el petit doncs em permet no tenir un gran aparell per al final apropar-me relativament a poca distància d'un objecte que està al terra, puc arribar a estar estirat, puc arribar a tenir-lo sobre una taula, com és en aquest cas, i fotografiar tranquil·lament. Després tinc el gran, doncs en aquest cas doncs, esperes de peu, sense taula, i que, bueno, i per exemple en un height, no? Que heu vist algunes imatges segurament sobre el height. Doncs bé, en aquest cas tinc aquest capçal, això d'aquí puc afluixar i em permet moure la càmera allà on vulgui, orientar-la cap allà on vulgui, fixar-lo i em dona estabilitat en el moment de fotografiar. De manera que jo puc fotografiar amb un disparador remot, amb el mòbil, amb Bluetooth o amb un cable de disparador, o directament disparar, m'espero 2 segons, dispara, de manera que aquella càmera està estabilitzada i no es mou ni una miqueta a l'hora de fer la fotografia, no? Però ja no només utilitzo aquest capçal, sinó que utilitzo això d'aquí. Això d'aquí és un gimbal, d'acord? Un gimbal o estabilitzador, que el que em permet és, aquí aniria la càmera, d'acord? Això aniria així, vale? Ficat aquí, i això el que em permet és moure la càmera cap a dalt, cap a baix, dreta i esquerra, allà on jo vulgui orientar. De manera que aquest gimbal puc estar durant diverses hores amb la càmera orientada, aguantada i sense haver d'estar tota l'estona amb el braç, que al final m'acabaria tremolant sempre i quan no tingui un braç de llenyataire, no? Que no és aquest cas. I, bueno, doncs molt útil sobretot quan esperes de height, fotografiar naturalesa amb teleobjectius, amb material pesat, etc. Bueno, un altre element seria la carcassa submarina, en el cas de fer fotografia submarina, que podeu veure en altres vídeos, que si puc posteriorment us faré un altre vídeo per ensenyar-vos-la, però que em permetria al final ficar la càmera, si aquesta càmera aquí amb l'objectiu, en aquest cas aquest no entraria, ja que és massa gros, i amb aquest teleobjectiu doncs és una tonteria ficar sota l'aigua, perquè es veuria tot blau, no es veuria res. I aquesta carcassa, diguem, cobriria tota la càmera, no deixaria passar l'aigua, amb la pressió, la sal que hi ha, etc. i la mantindria estanca, sempre podent doncs, apretar tots aquests botons que tinc per aquí, el disparador per suposat, i fer fotografies sota l'aigua. Bueno, i per últim, dintre molts altres accessoris com powerbanks, una bona motxilla, unes bones ulleres de sol, una bona protecció del fred, etc., és una cosa com aquesta, que no deixa de ser un kit de neteja, d'acord? De lents. Tenim aquí una pera per treure tot el que seria de pols. Aquí jo tinc un pinzell doncs, per si hi ha alguna pols o algun element més concret, i un drap de microfibra doncs, si hi ha una mica de fang, si hi ha alguna cosa d'aquestes, no? Bueno, i on porto jo tot això? Fins al punt de fotografiar, durant una llarga caminata, durant un viatge,
amb protecció, sense que es pugui trencar en el cas de cops, protegit en el cas de si hi ha pluja, doncs aquí. En aquesta motxilla d'aquí, aquesta motxilla concretament és una motxilla marca F-Stop, us deixo aquí l'enllaç per si és del vostre interès i voleu mirar o comprar alguna motxilla d'aquesta marca. Jo tinc concretament dos models, són dos models que varien en funció de què vull fer i el material que vull portar, si porto molt de material, si porto poc, és per un viatge, és per una caminata o dies llargs. I són dissenyades específicament per fotografia, amb col·laboració de molts de fotògrafs i que està preparada per llargues caminates, per passar dies, hores, fer viatges, pot utilitzar per tot. Amb la qual jo estic encantat amb ella. La utilitzo i la porto pràcticament a tot arreu. I això és tot. Espero que us hagi agradat tot aquest material i tot aquest vídeo que hem fet junts. Si us heu quedat amb dubtes, que espero que sí, doncs deixeu comentaris, enviem un correu o parlem per xarxes socials, anem a fer un cafè un dia i en parlem. I res, sobretot, disfruteu de totes les fotografies que teniu per aquí, de tots els vídeos que teniu per aquí i a gaudir. Molta naturalesa i molta llum.